Ara la Sílvia ens explicarà el seu treball. Hola, em dic Sílvia, soc de quart B i tinc 9 anys. Jo vaig escollir a Leonardo da Vinci perquè ell a la seva època va ser un home molt avançat, va ser inventor, pintor i... Leonardo va néixer el 15 d'abril de 1452, dissabte, a les 22:30 de la nit, en el poble anciano Vinci, poble ciutat a prop de Florència. És fill il·legítim d'un ric notari florentí anomenat Piero Vinci i de la campesina catalana. A mitjans de la 1460, la seva família es trasllada a Florència, on Leonardo va rebre la més exquisida educació d'aquesta ciutat, centre artístic intel·lectual d'Itàlia. En 1478, Leonardo aconsegueix la mestria en el gremi de pintors de Florència. En el 1489 comença a treballar als estudis anatòmics. L'any 1494 va fer treballar de desecessió i restauracions en les Sforzesca, la vila model dels ducs prop de Vigevano. L'any 1508 comença una mescla de notacions de matemàtiques i de física. Al setembre d'aquest mateix any es va traslladar a Milà. El 7 de juliol torna a Roma i acaba una demostració geomètrica. Aquesta va ser la seva última escena a l'any 1495 i 1497. Això és un quadre que va fer que es diu la Mona Lisa i això va ser un altre quadre que es diu Paisatge de Leonardo. I ell, en el 1517, Leonardo va acceptar l'hospitalitat que li va oferir Francesc en el castell de Clous. El 10 d'octubre, Antoni de Beatis menciona la visita que va fer el cardenal a Leonardo. Es diu que li va atacar una paràlisi en la mà dreta i fa li costarà colorejar amb la dolça anca. Ho solia fer. El dia 23 d'abril de 1519, Leonardo va fer el testament amb la disposició de ser enterrat en l'església de Sant Florentin
en Ambroise. Leonardo da Vinci mor el 2 de maig de 1519. I m'ha agradat totes les seves obres i no m'ha agradat res, perquè m'ha agradat tot. Molt bé.